Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. Paula Martí, Azahara Muñoz, Marta Prieto o Laura Cabanillas. Aquests són algunes de les jugadores que estan disputant des d'avui fins divendres el campionat Banesto Tour Open Ladies a les instal·lacions del Club de Golf Sant Cugat. L'equip d'esports de televisió de Sant Cugat no ha volgut faltar la cita i aquestes són les imatges i impressions que ha recollit. El Club de Golf Sant Cugat acull fins aquest divendres el torneig Banesto Tour Ladies, una prova on les millors jugadores estatals i internacionals competeixen per sumar punts i escalar posicions del rànquing. Andrea Vilarasau o Paula Martí són algunes de les santcugatenques que participen en aquest campionat i que intentaran tenir un paper protagonista, ja que juguen com a locals. Tot just abans de començar el campionat, la santcugatenca Andrea Vilarasau reconeixia la il·lusió que té per jugar amb jugadores professionals com Azahara Muñoz. Jugo amb moltes ganes perquè jugo amb Azahara Muñoz, que bueno, és un exemple per mi, jo crec, i opcions, ninguna. Jo crec que aprendre el màxim que pugui, passar-m'ho bé i disfrutar de jugar un campionat de professionals, que no passa cada dia. Una de les jugadores amb més opcions en aquest Banesto Tour Ladies és la malagueña Azahara Muñoz, una golfista que ve de guanyar el Madrid Ladies Masters i que es mostra esperançada de que tot surti bé. Pues la verdad que muy bien, con muchas ganas de jugar ahora que ha parado de llover y nada, con muchas ganas de jugar bien, que es mi primer Banesto Tour y a ver qué tal salen las cosas. Així mateix, Muñoz creu que la clau per tenir opcions en aquest campionat és anar al màxim de cops possibles al carrer. Pues la verdad que el campo para todo lo que yo vi estaba bastante bien, o sea, ninguna queja, estaba bastante, bueno, dentro de lo que cabe bastante seco y no sé, yo jugué del 10 al 18 y no sé, yo creo que todos los hoyos son buenos, el campo tiene bastantes trucos y nada, a ver si cojo muchas calles, que es lo importante en este campo. Però el que està assegurat en aquest campionat és l'alt nivell de competitivitat que hi haurà. Jugadores com Marta Prieto, Laura Cabanillas, Paula Martí o les locals Andrea Vilarasau, Paula Mustienes, Elia Folk o Inés Tusquets opten a endur-se un títol com el Banesto Tour, que durarà fins demà divendres al Club de Golf Sant Cugat. I després de veure les valoracions d'Andrea Vilarasau com a locals i d'Azahara Muñoz com una de les jugadores amb més opcions d'endur-se a aquest Banesto Tour Open Ladies, nosaltres tanquem la informació esportiva en com és agraint-los la seva atenció. Que vagi bé.